Ei, gent, com va? Quant de temps? Com esteu? Que us trobo a faltar. Clar, aquí cadascú cuinant en un racó del món. Aquest dematí estava cuinant i m'he adonat que ja no en gaudia com abans. I pam, m'ha vingut al cap la frase del mestre, aquella del parèntesi. I ho he vist clar. Necessito sentir la terra, els sabors, estar amb vosaltres. Escolteu una cosa, per què no fem un parèntesi? És el moment de retrobar-nos. Ostres, Marc, sí, el parèntesi. Ai, com era la frase? Ai, és igual, que aquí el que compta és que l'hem de fer sí o sí. I com et va, Chicago? Et veig a les xarxes publicant cada plat que em fa venir salivera. Ja m'ensenyaràs a fer d'influencer. Quines ganes de retrobar-nos, nens. I de maridar-vos uns quants plats que sé que us agrade. Va, Núria, Cesc, no podeu dir que no. Bon dia, nois. Marc, quina intensitat de bon matí, ulala. Esclar que m'hi apunto, que us trobo molt a faltar. Perquè el vi bourguignon és deliciós, però a mi ara el cos em demana més aviat un trinxat de la Cerdanya amb un rajolí d'oli d'oliva. Us en recordeu quan anàvem a buscar romaní fariol al bosc? Quin fred que passàvem. Va, Cesc, només faltes tu. Marc, Núria, Maria, sentir-vos és alegria, amb un rajolí de melancolia per un passat ben remenat que ens ha portat fins a aquest dia. Els amics, la gastronomia i la terra m'inspiren. En fi, que us he composat aquest vers per dir-vos que, evidentment, m'hi apunto. I tant que m'hi apunto! Doncs vinga, va, dit i fet. El que ha unit la nostra cuina, que no us separi la vida. I prepareu-vos, perquè gaudireu de la ruta més saborosa de la vostra vida. Que ja ho deia el mestre, per saber on vas, has de saber d'on vens. Ei, brindem per aquesta meravella de parèntesi, no? Però un moment, llavors com era la frase? No pateixis, Maria. Tenim la solució, podem sortir de dubtes. Truquem al Ferran i segur que ens ho aclareix. Hola, Carme, què dius? Doncs mira aquí encallats amb la frase teva famosa del parèntesi. A veure si ens ajudes. Com era? Era en els parèntesis on creix la innovació. Parar, pensar, planejar i després produir. Exacte. I el proper parèntesis el podem fer a Cala Montjoi. Perfecte, aquí us espero. Salut! Catalan is appetizing.